Bona vesprada. Senyor Santi Cervera, alcalde d'Alfarb, membres del consistori, autoritats, membres de la coordinadora, comissió trobada d'Alfarb, jurats, guardonades i guardonats, veïns i veïnes, benvinguts i benvingudes a l'acte de lliurament del 24è Premi Sant Bori de la Ribera 2022. Moltes gràcies per la vostra assistència. Enguany, i com a novetat, fem conjunts els dos actes de lliurament, el del Premi Local i el del Premi Comarcal. La convocatòria del Premi Sant Bori és una manifestació més del dinamisme cultural que la Fundació Sant Bori i Escola Valenciana porta endavant per a promocionar l'escriptura i la lectura entre l'alumnat de la societat valenciana. Així mateix, ara per ara, és un referent a tot el territori del nostre àmbit lingüístic, que fonamenta les nostres tradicions i fa de la composició literària en la nostra llengua una eina que ajuda a desenvolupar capacitats i a fer gaudir els lectors i les lectores amb una muntanya de ficcions literàries d'una imaginació desbordant. Així mateix, la Fundació Sant Bori fa un esforç molt gran per a editar les obres guardonades en la col·lecció de l'Arc de Sant Martí, llibres on es recullen els treballs guanyadors del Sant Bori de totes les comarques escrits pel nostre alumnat. Aquest any es faran 21 lliuraments comarcals al País Valencià i les grans finals tindran lloc a Barcelona, València i les Illes Balears. En total, 24 actes distribuïts per tot el territori de la nostra llengua. Farem alhora l'entrega dels guardons de les dues fases, la fase local i comarcal. I així he de dir que això és un poc complicat perquè ens portarà prou de temps i un poc de mareig. Ho dic jo per a que tinguem paciència, sobretot en les criatures que han de pujar i baixar, perquè es farà un poquet llarg l'acte. Normalment es fem separats, el local primer i el comarcal després, però en el cas d'Alfarb ens hem vist obligats a fer els dos lliuraments junts. Farem alhora dia l'entrega de la fase local i la comarcal. Perquè fa a la fase comarcal, tots els treballs guardonats passen a la final del país, que tindrà lloc a la Facultat de Farmàcia del campus de Burjassot, de la Universitat de València, el dissabte 4 de juny de 2022. En aquesta final s'atorgaran 3 premis, dels quals el primer serà un viatge a PortAventura. Dit això, donem pas a l'obertura d'aquest acte i per això demanem la presència a l'escenari de l'alcalde d'Alfarb, Santi Cervera, que ens dirigirà unes paraules de benvinguda. Bona vesprada, xiquets, xiquetes i familiars vinguts d'arreu de la comarca. Benvinguts al Alfarb. Si diumenge passat vam tindre el goig d'acollir una fantàstica trobada que després de tant de temps sense poder fer-ne, va ser un èxit en tots els sentits, avui tenim el plaer de rebre-vos per lliurar un dels guardons més prestigiosos de l'àmbit literari i educatiu de tot el país, que té com a objectiu incentivar la creativitat artística i imaginativa, difondre l'ús social i cultural del valencià, defensar els drets lingüístics i la unitat de la llengua. El Premi Sant Bori arriba avui a la seva 24a edició, amb un èxit de participació i qualitat que fan que cada vegada siga més difícil per al jurat poder dur a terme la seva tasca. Cal agrair el treball que du a terme Escola Valenciana i la Fundació Sant Bori en l'organització d'aquest guardó, a Pere Calpe, que n'és el responsable de la nostra comarca des de fa uns quants anys, a les escoles per la implicació que tenen en la participació del seu alumnat, al jurat per la tasca feta, com dic, gens fàcil, i sobretot a vosaltres, als que esteu ací i també a la resta de participants. Sense vosaltres això no tindria sentit. Donar l'enhorabona als guardonats i animar-vos a que seguiu en la pràctica de la confecció de les lletres, que en un temps en què les noves tecnologies ens han envaït de cap a peus, en què sembla que la comunicació instantània és més important que res, en què les tauletes i els mòbils estan sobrevalorats, bé està que li dediquem un temps a l'escriptura i a la lectura que ens donarà més coneixements, que ens farà més tolerants, respectuosos i educats i ens ajudarà a ser una miqueta més lliures.
Per últim, i tenint en compte que enguany és l'any fuster, amb motiu del centenari del naixement de l'escriptor suecà, acabaré amb un aforisme molt del seu estil. Escriure és recordar, o en tot cas, inventar els records. Escriviu, llegiu i gaudiu. Moltes gràcies. Tot seguit, Reis Gallego, directora general d'Innovació Educativa, ens dirigirà també unes paraules. Bé, bon dia, companyes i companys. En primer lloc, vull agrair-vos com a directora general d'Innovació Educativa i Ordenació de la Conselleria d'Educació i Cultura i Esport la invitació que m'heu fet perquè us acompanye en un acte de lliurament dels guardons de la 24a edició dels Premis Sant Bori que celebreu en el marc de la 37a trobada de centres valencià de la Ribera. Trobada, per cert, a la qual vaig assistir diumenge passat i on vaig constatar l'èxit de participació per un costat i per un altre l'enorme feina d'organització i les nombroses complicitats teixides entre entitats, centres educatius, administracions, comerços i persones voluntàries per fer realitat un esdeveniment tan impressionant com el que vau celebrar. La meva sincera enhorabona, companyes i companys. És un honor estar avui ací al FARC, igual que va ser assistir ahir mateixa a l'acte de lliurament dels guardons dels Premis Sant Bori a Campanar, a Ciutat de València i divendres passat a Crevillent. Sens dubte, el Premi Sant Bori és un referent absolut en el mapa dels certàmens literaris per diferents motius. Per la seva llarga i sòlida trajectòria, enguany, com ja he dit, 24 edicions. Perquè s'adreça a l'alumnat de diferents etapes educatives, des d'infantil fins a la universitat, i perquè té com a gran objectiu la promoció del valencià com a llengua literària. En fi, porto molts anys participant en les trobades d'escoles en valencià i conec prou bé els projectes d'escola valenciana, com ara la gira, el voluntariat, el cinema i el fes-joc. Sé que darrere d'un acte com el d'avui hi ha molt d'estrès i un enorme treball que sovint passa desapercebut, però que és imprescindible perquè tot transcórrega de manera satisfactòria. Per això, vull reconèixer i agrair el treball de la Fundació Sant Bori, d'Escola Valenciana en general i a la coordinadora de centres d'ensenyament en valencià de la Ribera en particular, els membres i les membres del jurat del Premi Sant Bori de la Ribera, les persones que a títol individual hi han col·laborat i a les associacions de mares i pares pel seu suport costat i, com no, a l'Ajuntament d'Alfar. Però, sobretot, permeteu-me que reconega i destaque el treball entusiasta dels 455 docents, de les 7.050 alumnes i, en definitiva, de 65 centres educatius que hi han participat. Són xifres que, sense cap discussió, indiquen que aquest certamen literari gaudeix d'una molt bona salut a la Ribera. Aquesta alta participació fa encara major l'alegria que sentim pel fet que després de 2 anys de llarga i dura pandèmia puguem celebrar actes com aquest i, sobretot, celebracions multitudinàries com les trobades d'escoles en valencià. Amb el retorn de les trobades, els carrers del nostre país recuperem l'alegria i el batec de l'escola en valencià. Respirem l'oxigen d'eixa escola que volem, democràtica, inclusiva, solidària, plurilingüe, d'eixa escola que ens fa lliures per la qual treballem tantes persones, entitats i institucions. Amb els projectes lingüístics del programa plurilingüe intercultural elaborat per les escoles i instituts de les dues Riberes, en els últims 4 anys s'han consolidat l'ensenyament en valencià ja fortament arrelat en aquestes comarques. S'ha augmentat la quantitat d'alumnat que estudia majoritàriament en valencià. Per exemple, a ESO s'ha passat de 8.000 a 11.000 alumnes. És a dir, s'ha passat d'un model del manteniment que segregava l'alumnat en línies a un model d'enriquiment on tot l'alumnat, independentment de quina o quines llengües siguen les seues llengües familiars, pot assolir una verdadera competència plurilingüe i intercultural. La Conselleria d'Educació, Cultura i Esport s'ha sumat a la caravana de trobades que recorreran el nostre país fins al proper mes de juny mitjançant la ubicació d'una paradeta en què fem difusió dels nostres projectes, entre els quals posa com a exemple el projecte Rapsodes i FIL, els intercanvis lingüístics que tot el món coneix.
A més, expressament per a les trobades hem preparat un taller didàctic amb motiu del centenari del naixement de l'escriptor Joan Fuster. I permeteu-me, companyes i companys, que acabe la meva intervenció amb un desig que ja vaig expressar dies precedents tant a Crevillent i a València. M'agradaria que les trobades d'este proper cap de setmana, Benigam i Campanar, un dels temes de conversa poguera ser el final de la guerra a Ucraïna. Em faria molt feliç que la població tornara a viure lliure de bombardejos i de desplaçaments forçosos. Este és el meu desig sincer, amigues i amics, per poder celebrar que Europa, que el món sencer està lliure de guerra, poder festejar que les xiquetes i els xiquets d'Ucraïna tornen a sentir-se lliures a les seues escoles. En aquestes escoles que vosaltres i jo, des de la nostra realitat de pau i convivència, volem que ens facin cada dia persones més lliures, més tolerants i més democràtiques. Celebrem la pau, l'educació i l'alegria i donem-li suport al valencià, la nostra llengua, avui, demà i sempre. Moltíssimes gràcies. Bé, ja els heu escoltat, però són d'ací del FARP. Són uns músics fantàstics i ara volem donar-los una altura més gran per a que els escolteu i es mireu millor. Ells són el grup La Colla de Dolçaina i Tabal, Honorat Gil del FARP, que pugen a l'escenari. Tota aquesta festa és possible per la col·laboració de l'Ajuntament d'Alfarb, anfitrió enguany de la trobada, així com d'un bon grapat d'institucions i empreses editorials. També el suport d'Escola Valenciana, Federació d'Associacions per la Llengua, la Conselleria d'Educació, Investigació, Cultura i Esports de la Generalitat Valenciana, la Diputació de València, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i la Generalitat de Catalunya. Cal destacar que al Premi Local ha participat tot l'alumnat i professorat del Col·legi Públic Sant Jaume Apòstol d'Alfarb i l'alumnat i professorat de l'IES Ramon Esteve de Catadau. Així mateix, al Premi Comarcal han participat un total de 65 centres de la comarca de la Ribera. En total, 7.050 alumnes i 455 professores i professors de distints centres amb models de projecte lingüístic variat, però en els que ha primat, en tot cas, l'ús de la llengua i que consolida el nivell de participació en aquesta festa literària. Tot seguit, sol·licitem la presència a l'escenari de Pere Calpe, que en nom de la Fundació Sant Bori i de l'Organització Comarcal del Sant Bori a la Ribera ens dirigirà unes paraules junt a Àngela Climent, que ha sigut la dissenyadora del logo de la trobada d'Alfarb. En primer lloc, excusar l'assistència del president de la coordinadora d'Escoles d'Ensenyament en Valencià per estar malalt, està en aquest moment a l'hospital. No és res greu, però estan arreglant-li un dit que té malament. Excusar també, a Laura Font, presidenta de la Fundació Sant Bori, que estan avui mateix celebrant el seu premi a la comarca de la ciutat de València. I ens
demana que en nom d'ella vos llisca això. Amigues i amics, bona vesprada. Gràcies per estar ací. Des de la Fundació Sant Bori volem agrair la presència dels representants d'entitats i institucions que avui ens acompanyen. Agrair el treball realitzat a les persones organitzadores d'aquest premi, al jurat que ha llegit els vostres treballs, al professorat que us ha engrescat a participar i a les vostres famílies, que sempre estan ahí cuidant-vos i estimant-vos. I no cal dir-ho. A vosaltres que esteu ací perquè heu estat seleccionats i seleccionades, i a totes i tots els que heu participat. Perquè ara ja formeu part de la gran família del Premi Sant Bori, un premi que en anteriors edicions ha arribat a 104.000 persones en el País Valencià. Des de fa 24 anys, el dimoniet, el samborinet, això que acaba de caure, us ha encoratjat a dibuixar històries en la nostra llengua. Segur que al vostre conte apareix una sirena, una princesa valenta, un coet que reparteix regals. Les vostres històries són el nostre premi. L'any passat vam fer un parèntesi, com tota la societat va fer, jo diria els 2 anys passats, i no ho poguérem fer. No poguérem celebrar les festes del Sant Bori. Les mascaretes que avui encara portem no poden amagar el nostre somriure i per això enguany tornem amb més força. El Premi Sant Bori aposta per enguany l'escola que ens fa lliures, perquè volem una escola on totes les races, les diferents identitats de sexe, les diferents capacitats i competències tinguen cabuda. La nostra escola ha de ser diversa, feminista i coeducadora, arrelada al medi, crítica, laica, intercultural, pacifista, democràtica i sostenible. En definitiva, una escola lliure i compromesa. I el poder de la paraula, vosaltres en sabeu molt. Sabeu que sense literatura en la nostra llengua no tenim futur. Vosaltres sou el futur i per això sou vosaltres els que heu d'escriure línia per línia el que voleu que siga el món. Moltíssimes gràcies. En nom de la Fundació Sant Bori, Laura Font. I a mi sols em queda donar les gràcies a alfarbines i alfarbins, riberencs i riberenques i a totes les persones que ho heu fet possible, tant la trobada com avui el Premi Sant Bori. No vaig a repetir ampes claustres perquè estem repetint-nos tots i tenim ganes de començar a repartir els premis. Mireu, en estos llibrets que tinc així a la meva mà, de l'edició 2018, n'hi ha un treball d'una alfarbina no sé si està així, Roser Orts Gimeno, que guanyà el Premi Comarcal del 2018. Ahí està escrit la seva història, el seu dibuix i el de persones, xiquets i xiquetes de primer, de segon, de tercer cicle de primària, de batxillers. Són col·leccions que se diu l'Arc de Sant Martí. De cada cicle n'editem 2 per a que estiguen totes les comarques. Si alguna persona vol subscriure's o escola, allí l'entrada en la cadira n'hi ha uns fulls per a poder agafar-lo, emportar-se'l i ja ens l'envieu per correu o li el passeu al mestre o a la mestra. Hi ha una expressió, torna-li, avui està el dimoniet, hi ha una expressió que m'agrada i m'ha agradat sempre, del plaer de llegir a l'aventura d'escriure. Cal llegir molt, i vos ho dic als menuts que esteu al braç dels pares, cal llegir molt. M'he perdut? Per poder escriure bé. Per això els treballs comarcals s'editen en la nostra llengua. Sabeu que n'hi ha llibres de persones adultes que fan contes. Això són persones menudes que han fet el seu conte i ja el tenen publicat i els arriba a sa casa en format en paper per a que el tinguen. Val?
En educació infantil és més complicat. Per això tenim així unes carpetotes, les veieu? Aquestes dues carpetotes són part del que anomenem el Sambori viatger. Ahí estan els treballs que van rodant pels centres i els mestres de l'escola d'Alfarb o de l'escola de Riola poden llegir-li el conte que ha fet una altra escola als seus xiquets. Però el més important de tot per a nosaltres és la participació. No si en guanyen 3, si en guanyen 5, és la participació. Per això a la Ribera, i des de fa ja uns anys, els ajuntaments anfitrions us regalen una llapissera i un bolígraf com este, primària o secundària i professorat, per a que tingueu un xicotet record de l'acte. Gràcies al professorat i gràcies, sobretot, a l'Ajuntament d'Alfarb. Sí al valencià, sí a la nostra llengua. No puc acabar sense fer un pensament. Sabeu què vol dir fer un pensament? Vaig a dirigir-me als més menuts, dels que esteu així. Mireu, menuts i menudes, heu vist que a la televisió hi ha una guerra a Ucraïna. No sols ahir hi ha guerres per tot el món. No són pel·lícules de ficció, són realitats, no són videojocs. És la dura realitat. Persones adultes, xiquets i xiquetes que es queden sense escoles, sense hospitals, sense el poble. Quan s'acabe, que esperem siga demà i no després demà, ja no ho veureu a les televisions, com no veieu el terratrèmol de Lorca. Us en recordeu? Ja no és notícia. Us en recordeu del volcà de la Palma? Ja no és notícia. I encara no tenen cases tots. Alguns tenen cases. Des d'ací hem de dir, i ho diguem ben fort, no a les guerres, no a la guerra, sí a la pau. Bona nit. A veure, he fet pujar a Àngela a petició de Pere perquè és la dissenyadora del logo de la trobada. És un logo molt bonic, és un logo preciós que defineix molt bé el poble. I ara Pere vol fer-li un agraïment per haver creat aquesta tan significativa imatge d'Alfarb. I a més, en tinc dos més per als presentadors i presentadora de la trobada i del Sambori, que també ho fa molt bé. Gràcies. Abans de continuar, volem reconèixer la tasca feta als més de 30 membres dels diferents jurats comarcals del Sambori 2022, així com a tot el professorat que des dels respectius centres ha fet la selecció prèvia de les obres. Bé, amics i amigues, xiquets i xiquetes que esteu així presents, ja s'acosta el moment crucial. Però avisar d'una cosa, tots els guardonats, tant en el premi local com comarcal, que seran 3 guardonats per cada categoria, són ex aequo, és a dir, que no és primer, segon ni tercer, sinó que els 3 que pugen de cada categoria és el mateix premi, el mateix nivell de prèmits. No hi ha, per tant, primer, segon i tercer, són els 3 premiats. I per tal de lliurar ja el primer bloc de prèmits, demanem la presència en l'escenari per a lliurar-los a Santi Cervera, alcalde d'Alfarb, Reis Gallego, directora general d'Innovació Educativa, Pere Calpe, que se n'acaba de baixar i ja té que tornar a pujar, responsable comarcal del Sambori, i Raül Cervera, director de l'IES, mestre Ramon Esteve de Catadau.
El jurat comarcal de la 24a edició dels Premis Sant Bori de la Ribera, respecte als treballs de l'Escola Oficial d'Idiomes i Formació de Persones Adultes, acorda atorgar el Premi Escola Oficial d'Idiomes a l'obra Llum de Futur, d'Alba Ribes Almodóvar, de l'Escola Oficial d'Idiomes d'Alzira. Premi Formació Persones Adultes a Políticament Incorrecte de María José Copoví García, del Centre Municipal de Formació de Persones Adultes Paz Mínguez de Castelló. A continuació, el Premi Formació de Persones Adultes a la Vall de la Sal, de Mari Carmen García Rodríguez, del Centre Municipal de Formació de Persones Adultes d'Almussafes. Anem a donar ara el Premi de Batxillerat i Cicles Formatius. El primer premi, no, un dels premis és Estimar la llengua, de Nerea Serrano Martínez, d'Elies Eduardo Primo de Carlet. Molt bé, Nerea. Una altra obra premiada és La maledicció del tren, de Mireia Zornoza Espí, d'Elies Eduardo Primo de Carlet. I com que l'Institut de Carlet treballa molt bé el Premi Sant Bori, la següent obra es diu Passat present, de Mar Lloret Arbona, d'Elies Eduardo Primo de Carlet. Molt bé, foto feta, ja podeu abaixar les premiades. Enhorabona a Elies, de Carlet. Seguim amb els premis de segon cicle de secundària. Premi a l'obra No t'ho creuràs, de Laia Chorro Cabrera, d'Elies Aravista Ribera de Carcaixent. La següent obra premiada és L'essència de seguir estant, d'Ízaro Fernández Gavino, d'Elies de Càrcer. I per finalitzar els premis de segon cicle de secundària, Reflexions d'un adolescent, de Clàudia Álvarez Climent, del Col·legi Santo Domingo de Castelló. Molt bé, ja podeu baixar les premiats i premiades, en aquest cas premiades. Atenció, perquè ara anem a un premi ja local, el jurat local del 24 Premi Sant Bori de la Ribera respecte als treballs de primer cicle de secundària, acorda atorgar un premi a Un viatge un tant especial, de Ina Munteano, d'Elies Mestre Ramon Esteve de Catadau. També dins dels premis locals, l'altra obra premiada és Un viatge misteriós, de Neus Rodríguez Lliso, d'Elies Mestre Ramon Esteve de Catadau. I la tercera obra local premiada és Els prejudicis, de Josep Martínez Forés, d'Elies Mestre Ramon Esteve de Catadau. Vinga, a veure aquesta foto. I ara sí, tant els lliuradors i lliuradores com els premiats abaixen de l'escenari perquè anem a donar pas de nou al grup de colla i dolçaina i tabal de Honorat Gil d'Alfarb, que pugen a l'escenari a tocar-nos una cançoneta ben xula. Endavant.
Anem a començar ara un altre bloc de premiats. I, per tant, per a lliurar els premis, pujaran a l'escenari Mireia Albiach, regidora d'Educació d'Alfarb, Josep Chaqués, membre de la Coordinadora d'Escoles d'en Valencià de la Ribera, Pedro José Esteve, regidor de l'Ajuntament d'Alfarb, César Ferrandis, regidora de Patrimoni i Esports, i Delmi Anyó, directora del Col·legi Públic Sant Jaume Apòstol d'Alfarb. El jurat comarcal de la 24a edició dels Premis Sant Bori de la Ribera, respecte als treballs del primer cicle de secundària, acorda atorgar el premi a l'obra El Missatge, de Clara Sòria Magraner, d'Elies Joan Fuster de Sollana. La següent obra premiada és Ho podem evitar, de Laia Briz Antúnez, d'Elies Els Èvols de l'Alcúdia. I per finalitzar aquest bloc, s'atorga el premi a l'obra Camell Vermell, de Priscila Pujol Banaclotxa, d'Elies Eduardo Primo de Carlet. El sombrero, Josep. Sí, a veure si se veu bé la calva. Baixen les premiades i anem a fer un altre bloc, en este cas local. Atenció, perquè és tercer cicle de primària local, o sigui, d'este mateix centre. Premi per a l'obra Carla Dino i Dent de Sabre, de Tània Jiménez Álvarez, del Col·legi Sant Jaume Apòstol d'Alfarb. I l'altre premi porta per títol Una bona educació, de Amaya Laguna, també del Col·legi Públic Sant Jaume Apòstol d'Alfarb. Molt bé. A veure, no es poseu les mascaretes, perquè si no, cada vegada, posat i llevat... Comarcal. Sí. El jurat comarcal, ara anem a la part comarcal, del Premi Sant Bori, respecte dels treballs del tercer cicle de primària, acorden atorgar el premi a Quercusina, de Clàudia Navarro Cortina, del Col·legi Tirant lo Blanc d'Alzira. La següent obra premiada és El joc de la vida, d'Alba Aliaga Genoll, del Col·legi Públic Sant Bernat de Carlet. També està premiada l'obra, atenció que són 4 números, 2222, Pau Benlloc Borràs, del Col·legi Públic Cervantes d'Algemesí. En esta categoria comarcal s'ha atorgat un accèssit, és a dir, un premi més, que és per a Salvar el planeta, de Víctor Tarín Iranzo, del Col·legi Públic Joaquim Muñoz de Torís. També entren en esta categoria uns premis especials, com és l'obra titulada En busca del llibret perdut, de Marc Turbi Bartolomé, del Col·legi Tirant lo Blanc d'Alzira. Molt content i votant, ve pagasí Marc Turbi. I també a Alejandro i els Nadals, que és l'obra Alejandro i els Nadals, i l'escrit Alejandro Asenjo Moya, del Tirant lo Blanc d'Alzira. Bueno, ja vegeu que el ventall és molt gran en este bloc. Els premiats abaixen. No, el jurat s'espera, falta un bloc. Per finalitzar aquest bloc de premiats, tornem als premis locals amb el segon cicle de primària, on s'han premiat les obres La flor diferent, de Cesc Alfonso Roig, i l'obra titulada Els 5 amics, de Guillermo Pérez Barberà. I mentre preparem un altre bloc de premiats, donem pas de nou a la colla de dolçaines i tabal d'Alfarb, Honorat Gil. Un fort aplaudiment per a ells, per favor.
Demanem la presència al següent grup de lliuradors. Jordi Juanes, regidor de Cultura d'Alfarb. Raúl Mínguez, regidor de la Corporació Municipal. Vicent Alfonso, regidor de Medi Ambient i Comunicació. Rosa Llorenç, cap d'estudis del Col·legi Públic Sant Jaume Apòstol d'Alfarb. I Araceli Boix, de l'AMPA del Col·legi Públic Sant Jaume Apòstol d'Alfarb. Seguim amb els premis atorgats pel jurat comarcal als treballs de segon cicle de primària. Les obres premiades són Dolçor de Flor, de Pablo Segura Llorenç, del Col·legi Maria Auxiliadora del Gemesí. Cràter i jo, d'Álvaro Rubio Martí, del Col·legi Públic l'Alborxí d'Alzira. La papallona diferent, de Leila Mollar Franco, del Col·legi Públic Severí Torres de Castelló. Vingues de Castelló. Bona passejada. I entra a aquesta categoria també un premi especial atorgat a l'obra El Cavaller d'Or, de Pau Eduardo Atencia, del Col·legi Públic Severí Torres de Castelló. Vinga, a veure els braços en alt. Ahí està, mireu-lo. Vinga, els premiats baixen. Seguim ara amb els premis atorgats pel jurat local al primer cicle de primària. Les obres premiades són El cas del rellotge perdut, de Valeria Tarancón Sales, i La cascada, d'Emma Boix Cano. Bé, anem ara al Premi Comarcal. Ara és comarcal i és de primer cicle de primària també. Les obres premiades són Una nova amiga, de Cristina Clemente Catalán, del Col·legi Públic Francesc Pons de Carcaixent. L'altra obra, El poble de Ja, de Cira Valcárcel Ribes, del Col·legi Públic Alborxí d'Alzira. I la tercera obra premiada, La lluna canvia de color, Èric Castelló Ferragut, del Col·legi Públic Cervantes del Gemesí. Atenció ara perquè va un premi col·lectiu, en modalitat col·lectiva, del primer curs de primària. I el premi és per a l'obra Els quatre xiquets diferents. La mestra que ha portat endavant aquesta obra col·lectiva és Laia Egea Someño, del Col·legi Públic Cervantes d'Alcántara del Xúquer. Bé, i per anar trencant un poquet el ritme, anem a veure la següent actuació de la colla de dolçaina Tabal, Honorat Gil d'Alfarb. Endavant. Demanem que puja a l'escenari l'últim grup de lliuradors dels premis. Duli Capellino, membre del jurat comarcal.
Trini Alfonso, membre de l'AMPA del Col·legi Públic Sant Jaume Apòstol d'Alfarb. Àngela Ortiz, membre del jurat comarcal i local. I Emili Gascó, un servidor, així present, membre de la Junta de la Coordinadora. Passem ara a atorgar un grup de premis en modalitat col·lectiva. El jurat comarcal atorga el premi en part granell a la millor proposta didàctica a l'obra Mans al món, mestra Marga Badal, del Col·legi Públic Severí Torres de Castelló. Seguim amb el jurat local, respecte als treballs d'educació infantil de 5 anys. S'atorga el premi a l'obra Peter Pan i el peix irissat al rescat, mestra Sílvia Bonafé Casp, del Col·legi Públic Sant Jaume Apòstol d'Alfarb. Seguim amb els premis comarcals del grup d'educació infantil de 5 anys. S'atorga el premi a l'obra Una banda de rock, mestra Noelia García, del Col·legi Públic Federico García Sanchís d'Alzira. Seguim amb els premis locals d'educació infantil de 4 anys. S'atorga el premi a l'obra Un castell de colors, mestra Cristina Ferrer Morella. I per finalitzar els premis atorgats a l'educació infantil de 4 anys, el jurat comarcal atorga el premi a l'obra Les malifetes de la bruixa Curruixa, mestra Cristina García Serena, del Col·legi Públic Federico García Sanchís d'Alzira. Bé, anem avançant en edat, perquè ara anem a un premi local, però en aquest cas són els treballs d'infantil de 3 anys. Premi a El ninot de neu. La mestra és Esther Solar Roig, del Col·legi Públic Sant Jaume Apòstol d'Alfarb, com és evident. Vinga, els de 3 anys, a veure on estan. Vinga, preparats també de 3 anys, i en aquest cas de Premi Comarcal, que és l'obra Reciclem per salvar el món. Mestra Alicia Estellés Tortosa, del Col·legi Públic Cervantes d'Alcántara de Xúquer. Vinga, endavant, a veure aquests fadrins de 3 anys que van a pujar. I per finalitzar els premis, s'atorga el Premi d'Educació Infantil de 0 a 3 anys a l'obra M'agrada aquest fil, mestres Paula Zanon i Cristina Ocheda, de l'Escola Infantil Municipal Ninos de Carlet. Per anar finalitzant aquest acte, demanem que pugen a l'escenari les autoritats, jurats dels premis local i comarcal presents i membres que han lliurat els guardons per tal de fer-nos una foto tots junts. Vinga, la foto col·lectiva de totes les persones que han participat, tant de jurats com dels que han lliurat premis. Totes les persones que tenen tisores, que tallen els globus i els envien al centre del pati. Talleu els globus i a repartir-los.